Ella estaba a casa desficios, sin saber dónde ser cable, y se cosple de desgana. A la nevera no hi ha res que pugui omplir la sensació de buit que creu que ve de l'ànima. Se li acudeix la idea del televisor, amb alhora amb la idea, quina merda de programes. Agarra el mando rebuscant alguna opció i de sobte se n'adona, ens han fotut Canal 9. Que treballa i després aprofita un altre. Clar, clar, així n'ha passat així, ara, pues, i ja.